baixar el cotxe, li dono una botella d'aigua als frens. No, no el pot. Les ral·lis amb què scratch o con scratch? Teixidor, Va, Juanito! Tandes, van haver-hi mal rotllo, se'l va quedar fent a l'ell i se'l van fer un poc a poc. Ui, ja no. Ja ve el Rodenas. Va córrer el muntatge, no? Sí. Aquest és un bon cotxe. Mira, aquest és dels meus. No sé qui és, que avui demà se'n va